aquests suports. Jo, si em permeteu, a les persones que esteu aquí, als socis de Retina Catalunya, als investigadors, als familiars, m'agradaria proclamar-vos amb un títol nou. Voldria que fóssiu, en primer lloc, ambaixadors de l'ONCE, que sé que ho sou. Ambaixadors de l'ONCE perquè ens ajudeu a derivar aquelles persones que tenen ceguesa legal, que la medicina ja ha donat el seu diagnòstic, però que també de la mà necessiten respostes socials. Ho farem conjuntament. Però també voldríem ara que fóssiu, amb aquesta nova etapa de la Fundació de Baixa Visió, en fóssiu també vosaltres ambaixadors, que ens ajudeu a derivar aquelles persones que veuen entre 0,1 i 0,3 i necessiten també aquest suport especialitzat. Em preocupa molt i ens preocupa molt a l'ONCE, des de que l'hospital, al fons, i ho sabeu vosaltres millor que ningú, ens diagnostiquen la malaltia, sovint passa un impàs de temps massa llarg, mig any, un any, fins que la persona no comença a tenir una resposta social, una resposta professional des d'un altre àmbit, imprescindible per millorar la seva vida. Es produeix en aquest mentrestant un desajustament emocional important. Jo crec que si aconseguim intervenir de forma més prioritària amb aquest tipus de persones, podrem aconseguir també que pugui millorar la seva qualitat de vida, i no només la vista, sinó millorarà la salut visual i amb el que tot això implica. Gràcies, Alfons, perquè vosaltres, els membres de l'Associació Retina Catalunya, heu estat sempre uns fantàstics ambaixadors, conduint i acompanyant persones que es puguin apropar a l'ONCE, que els hi puguem donar un cop de mà. Bé, gràcies a l'Associació Retina Catalunya per aquests premis. Jo estic encantat cada any de venir aquí a la inauguració, però que sàpigues, Alfons, que ho faré sempre no com un representant de l'ONCE, sinó com un enamorat o un convençut del significat que tenen els mateixos. Gràcies també a tu, Joaquim López, per la teva generositat, per donar un cop de mà amb els premis també a l'associació i estimular així els investigadors. Jo, si em permeteu, voldria finalitzar acompanyant-vos o compartir amb vosaltres una frase que vaig sentir l'altre dia i des que la vaig sentir m'acompanya sovint. És una frase d'en John Lennon que diu que un somni que somnies tu tot sol només és un somni, i un somni que tu somnies amb els altres pot ser que sigui algun dia una realitat. Gràcies, Alfons, perquè premis com aquests estic convençut que ajudaran a que algun dia això sigui una realitat. Molt bon dia i bona jornada a tots i a tots. Té la paraula l'Alfons Borràs. Molt bon dia a tothom. Vicerectora de Recerca de la Universitat Autònoma de Barcelona, delegat territorial de l'ONCE Catalunya, director del Centre de Recursos Educatius de l'ONCE Barcelona, vicepresidenta del Consell Territorial de l'ONCE Catalunya, membres del jurat, investigadors i investigadores, companys i companyes i amics i amigues. És per a mi un honor, com a president de Retina Catalunya, poder adreçar-vos unes paraules en aquest acte tan especial. Un acte que no és només una gala d'entrega de premis, sinó que és un espai de trobada, de reconeixement i, sobretot, de compromís compartit. Perquè avui celebrem el talent jove i la recerca, però també celebrem una cosa encara molt més important, i és la voluntat de posar el coneixement al servei de les persones. Perquè permeteu-me que us expliqui, ja s'ha dit per aquí, que les distròfies de retina són un conjunt de patologies complexes, sovint hereditàries, però sempre amb un impacte profund en la qualitat de vida de les persones. Estem parlant de pèrdua de visió, estem parlant d'incertesa i estem parlant, per què no dir-ho, d'algunes limitacions. Però al mateix temps estem parlant d'una gran capacitat d'adaptació, estem parlant de resiliència i estem parlant d'una increïble capacitat de lluita per part de les persones afectades i de les seves famílies. I és precisament en aquest context on la recerca pren tot el seu sentit. Perquè la recerca no només és un exercici intel·lectual, la recerca és una eina de transformació. La recerca és el pont entre la comprensió del problema i la possibilitat real de canviar vides. I en àmbits com el de les malalties minoritàries, aquest pont és especialment necessari. Per això, avui, aquest acte té un valor que va més enllà del simple reconeixement acadèmic. És també una manera de dir als investigadors i investigadores que la vostra feina importa i ens importa molt. Importa la tasca de totes les persones que dediquen la seva vida a la recerca, però especialment avui ho volem fer palès als joves investigadors i investigadores que avui ens acompanyen. Perquè fer un doctorat és un procés exigent,
implica esforç sostingut, capacitat de dubtar, de reformular i de persistir quan els resultats no arriben. És un camí llarg, sovint discret, però profundament transformador. I quan aquest camí s'orienta cap a un àmbit com el de les distròfies de retina, adquireix encara una dimensió molt més rellevant. Perquè aquestes patologies, com moltes malalties minoritàries, han estat durant anys poc visibles i sovint insuficientment ateses. I això fa que cada avenç, cada línia de recerca, cada resultat tingui un valor extraordinari. En aquest sentit, el que avui reconeixem no són només resultats científics. Estem reconeixent trajectòries, actituds i compromisos. Estem reconeixent la curiositat que us ha portat fins aquí. Estem reconeixent la perseverança per lluitar malgrat les dificultats. I estem reconeixent la voluntat de contribuir amb el vostre coneixement a una societat millor. Des de Retina Catalunya treballem i treballarem cada dia per donar suport a les persones afectades i a les seves famílies, però som plenament conscients que aquest objectiu només és assolible de la mà de la comunitat científica. Per això creiem fermament en la necessitat de reforçar els vincles entre investigació, pacients i institucions. La col·laboració no només és desitjable, és imprescindible. I actes com el d'avui en són un bon exemple. Avui conflueixen el món acadèmic, el món assistencial, el teixit associatiu i les institucions, i aquesta taula és un bon exemple d'això. I és precisament en aquesta intersecció on es generen les millors possibilitats de progrés. Permeteu-me ara adreçar-me de nou i especialment a les persones que avui són reconegudes i en general a totes les persones que dediqueu la vostra vida a la recerca. Perquè us volem dir que no perdeu mai de vista ni el sentit del que feu. Perquè darrere de cada dada, de cada anàlisi, de cada resultat, hi ha persones, hi ha històries reals, hi ha vides que poden millorar gràcies a la vostra feina. És normal que en determinats moments el camí es faci difícil, però en aquests moments és quan cal recordar per què vau començar. Perquè el vostre treball t'impacta i encara que no sempre sigui immediat, en té i molt per nosaltres. I si em permeteu una reflexió final en aquest punt, us diré que el talent és essencial, és imprescindible, però no és suficient. El que realment transforma la recerca és el compromís amb el rigor, amb l'ètica i sobretot amb les persones a qui va destinada. Vaig acabant i voldria expressar el meu agraïment a totes les persones que han fet possible avui aquest acte, començant per Bidón Segara i especialment el senyor Joaquín López, a la Fundació 11 Baja Visión i al grup social 11, representades avui pel senyor Enric Botí, que sempre ens ajuda molt, i a tots els companys i companyes de Retina Catalunya que han fet possible que avui estiguem aquí. Vull agrair també molt especialment al jurat per la seva tasca rigorosa i el seu criteri. Vull donar les gràcies a les institucions que donen suport a la recerca, perquè sense aquest suport no hi hauria progrés. I molt especialment a totes les persones investigadores que heu decidit dedicar el vostre talent a aquest àmbit. Des de Retina Catalunya continuarem treballant per visibilitzar aquestes malalties i per donar suport a la recerca i per construir ponts entre tots els implicats. Perquè estem convençuts que el futur en l'àmbit de les distròfies de retina no es construeix des d'un sol espai, sinó des de la suma de coneixement, compromís i col·laboració. Ara sí, acabo. Moltes gràcies a tothom, enhorabona a les persones premiades i gaudiu de la gala.